Gràcies per la vostra puntualitat. Tenim molts inscrits en aquest acte, però no volem retrasar-ho per tots aquells que esteu aquí. És el primer mirador després de l'estiu, de les vacances d'estiu. Agraïm també als nostres ponents, que de seguida els presentarem, la seva presència aquí. I molt especialment volem agrair als nostres col·laboradors. L'empresa Marc Martí, que col·labora amb nosaltres en temes d'impressió i cartelleria, i la Generalitat, que ens cedeix aquest espai, el Palau Robert, les Cotxeres, per poder celebrar aquestes xerrades i debats. Bé, com sabeu, el Mirador, alguns de vosaltres que hi heu vingut i potser els que no, presentar-nos que és aquest espai de debat, de portar temes que siguin rellevants, que siguin d'actualitat, on puguem contrastar amb especialistes i persones que estan treballant en aquests temes per conèixer noves realitats i entendre millor i poder enriquir-nos tots professionalment. També vol ser un lloc de trobada, de fet. Un lloc de trobada que puguem també intercanviar punts de vista amb altres professionals, tant del món de la publicitat, les relacions públiques, màrqueting, la comunicació, bé, el nostre sector. I per això també a l'acabar, com veieu, també podem prendre un cafè, qui vulgui, pot fer networking, pot intercanviar targetes, o després, quan arribi a casa, convidar-lo al perfil de LinkedIn, que és el que vaig fer jo amb vosaltres, que no us coneixia, una vegada ja havia parlat per telèfon. Molt bé, alguna indicació més, com per exemple teniu un qüestionari de satisfacció per poder omplir la vostra, que us ha semblat. Ens interessa molt, aquí nosaltres aprenem i anem veient si anem ben orientats. O sigui que ens interessa moltíssim, sisplau, que a l'acabar ens ho pugueu... que ho deixeu aquí, que ho recollirem. També, com veieu, tenim el panel amb les aportacions de Twitter, el Mirador. Us convidem a que estigueu actius. I a l'acabar, després de les 3 presentacions, us farem un torn de preguntes on normalment president s'animem, però també a través de Twitter si algú vol, però bàsicament faríem un torn de preguntes. Bé, doncs anem a presentar la primera ponent del tema d'avui, el Design Thinking, metodologia que sabem que s'aplica per innovar, però la qual també potser té un punt d'intriga, de dir, però què és això tan especial que tenim ara que podem innovar i que potser abans no existia? I els termes en anglès també sempre són atractius. Doncs molt bé, el Design Thinking, com s'aplica, què es fa, i tenim 3 ponents que ens aportaran 3 visions diferents on sortirem amb una idea molt clara. Comencem amb la Maria Santolària, que ella és Head of Venture Design a Innofels, que és un eix de nous negocis digitals del Banc de Sabadell. Anteriorment ha estat responsable de Human Centered Innovation del Banc de Sabadell i va liderar projectes per impulsar la cultura del disseny. També ha treballat abans del Banc de Sabadell, ella ha estat consultora durant més de 10 anys a diferents projectes, em va explicar que havia estat vivint als Estats Units i ha estat en projectes com per exemple Microsoft, Samsung, HP, Sanitas, Santander, Fundació La Caixa, Huawei, i és responsable del TED Youth a Barcelona i cofundadora de TED Barcelona. Posseeix graus, diplomes que li permeten dedicar-se a això, a la Ramon Llull, a la UAB i al CCA de San Francisco. I també és professora a escoles de disseny sobre design thinking. M'agrada molt començar qualsevol xerrada amb aquesta frase, Y Combinator és, si no la millor, acceleradora de startups del món. I el seu cofundador diu que de lluny el major problema que tenen les startups és que resolen problemes que ningú té. I això havent treballat per grans corporacions us asseguro que també passa. I què vol dir això? Vol dir que les startups, les corporacions, llancen coses al mercat i quan les has llançat resulta que no funcionen, que ningú te les compta, perquè no està resolent una necessitat, un problema que els clients tinguin. Això es demostra amb números, aquesta slide no es veu gaire bé, però us
l'explico, es va fer un estudi de post-mortem de startups, 9 de cada 10 startups moren. I per què moren? Es va fer aquest estudi i la major raó, amb un 42%, és que no hi ha necessitat de mercat. Això reforça el que us deia, que no hi ha necessitat de mercat, és que llences i ningú compra perquè ningú necessita el que estàs llançant. Com les empreses, com les organitzacions, parlo de startups i parlo d'organitzacions més grans, de corporacions, estan responent a això, doncs estan tornant més centrades en l'usuari. Ara tothom parla de tenir l'usuari al centre, tenir el nostre client al centre. Doncs una de les metodologies per fer que això passi, per tenir l'usuari al centre, és el design thinking. Potser en el passat, en un moment on el mercat ho absorbia tot, no passava res per llançar coses, però cada vegada les organitzacions s'han de tornar més intel·ligents en entendre qui és realment aquell usuari, què necessita, quins problemes té, quines motivacions té, quines preocupacions té i construir producte a partir d'allà. Al final, el design thinking què proposa? El design thinking proposa precisament entendre tota aquesta part més humana, tota aquesta part de motivacions de les persones. Però la innovació no passa si no ho conjugues amb la viabilitat de negoci i l'efectivitat tècnica. O sigui, al final, perquè la innovació passi vol dir que el mercat t'absorbeixi alguna cosa. Innovació és el que el mercat absorbeix. I perquè el mercat absorbeixi el que tu llences, s'han de conjugar, com deia, aquestes 3 àrees. Per tant, design thinking el que proposa és entrar des de tota aquesta part d'aquí. Al final, com deia, és una metodologia per resoldre problemes i per generar innovació. És una metodologia centrada en les persones per resoldre problemes. Quin tipus de problemes? Doncs problemes que poden tenir les organitzacions. Problemes amb els que m'he trobat jo en el passat, per exemple. Una coneguda cadena de cinemes que et diu cada cop la gent ens ve menys al cine, això és real, que tenim el Netflix a casa que ho podem veure com vulguem, tenim sales enormes repartides per tot el país, a peu de carrer, i la gent no ve, i la majoria del dia estan buides. Això és un problema de negoci, És un problema amb un alt grau d'incertesa. Són el tipus de problemes que es poden resoldre amb aquesta metodologia. O, per exemple, que et ve una coneguda cadena de supermercats i et diu vull millorar l'experiència de retail amb tecnologia. Perquè cada cop la gent compra més des d'internet. Doncs, això és un problema amb un grau d'incertesa alt i que parteix o s'intenta partir d'entendre primer qui són aquelles persones per les que acabes dissenyant. Veus que el món dels negocis està canviant quan la Harvard Business Review, revista típica de negocis, posa en portada que el design thinking genera negoci. O que McKinsey, consultora de negocis, comença a parlar que el bon disseny, el design thinking entès com a mentalitat de disseny, genera negoci. O, per exemple, sobre aquest documental us el recomano moltíssim, són 40 minuts, es diu Design Disruptors, són 13 startups, estem parlant de Dropbox, Twitter, Facebook, etc., valuades entre totes $1 trilió, que expliquen com la mentalitat del disseny, com entendre els usuaris des del principi, els ha ajudat a ser el que són. Veus que el món dels negocis està canviant quan IBM, per exemple, que l'empresa de serveis d'IBM, els serveis que ofereixen a grans empreses, a les Fortune 500, comença a fitxar dissenyadors. IBM actualment és l'estudi de disseny més gran del món. Fa poc, o fa un any o així que va sortir aquesta notícia, havia fitxat un equip de 1.000 persones a Austin, Texas, per començar a oferir serveis de disseny, i entenem, pensament de disseny, disseny estratègic, investigació d'usuaris, etc., a totes aquestes empreses a les que dona servei. Veus que el món dels negocis canvia quan Venture Capital Firms, que són aquestes empreses que inverteixen en startups, comencen a fitxar dissenyadors com a partners. Aquest és el dissenyador que havia fet tota la línia Air Jordan i el van fitxar precisament per avaluar startups amb aquestes lents de disseny, a veure si anem a posar diners a una startup que realment ha tingut en compte l'usuari i ha tingut aquesta mentalitat de disseny des del principi de la seva activitat. Veus que el món dels negocis canvia, aquesta slide es veu molt malament, però només ho explico, quan les universitats, les millors universitats del món, Berkeley, Harvard, la Haas, l'MIT, comencen a integrar programes de disseny i comencen a mesclar management i disseny. O sigui, bon disseny és bon negoci. El framework, o el marc de treball, si aneu a Google, que igual ja ho heu fet, i poseu design thinking, us aneu a images, hi ha un munt de maneres. La gent explica el design thinking de moltes maneres, totes diuen el mateix.
Però al final cada consultora té el seu marc de treball, cada empresa té el seu marc de treball, cada escola de negocis estan creant el seu, al final les consultores una mica viuen d'això, de crear el seu propi mètode i vendre'l. Al final, per darrere hi ha el mateix. Al final el que canvia és l'etiqueta. Si comparem aquí, fem una mica comparativa aquí de les diferents etiquetes, per exemple, IDEO, que és la consultora més coneguda de disseny i innovació del món, de fet són els pares del design thinking, defineix el procés en 5 fases. Google Ventures, o sigui, la pota de Google inverteix en startups, defineix també el procés en 5 fases. SAP, que sorprenentment van ser un dels pioners en utilitzar design thinking a dins de la seva organització, doncs té 6 fases. Amb la Design School de Stanford, l'escola de disseny de Stanford, també té 6 fases. IBM, 4. Banc Sabadell, n'hem fet 4, perquè ens va sortir així. Al final, el procés, quan t'hi poses, o sigui, quan t'arremangues i t'hi poses, té aquesta pinta una mica, que comences al principi i no saps on acabaràs. Això genera molta incertesa i molta ambigüitat. No tothom se sent confortable en aquest tipus d'ambients. I no passa res, o sigui, no passa res. Però hem d'entendre quines capacitats té cadascú de l'equip per veure en quin moment és millor que entrin aquestes capacitats. I comences i no saps on acabaràs. Cines, què ha de ser el futur dels cines? Com millorar l'experiència d'un supermercat amb tecnologia? Com millorar l'experiència televisiva de la classe mitja a Brasil? Doncs jo no tenia idea d'on acabaríem. Però bueno, seguint aquest procés vam arribar allò. Passaré molt per sobre de les fases que us deia, he agafat el marc de treball del Sabadell, que són 4 fases, i us ensenyaré algunes fotos de projectes, perquè crec que és la millor manera de tangibilitzar aquesta cosa abstracta de la que potser, tenim la sensació que és una mica abstracta, però no ho és tant. Primera fase, s'han d'entendre els usuaris. Qui són aquestes persones? Quins problemes tenen? I això no vol dir entendre els usuaris des de Google, des d'anar a la meva taula i posar-me a fer recerca, que també. Vol dir entendre els usuaris des del seu context. I això vol dir que si estem dissenyant alguna cosa per, això que us deia, la classe mitja de Brasil, vol dir anar allà i estar amb ells, en aquesta d'aquí soc jo, prenent notes de l'entrevista. O sigui, vol dir anar-se'n a Brasil, entrar a les seves cases i veure com interactuen amb la televisió. O sigui, que en aquest cas estem repensant l'experiència televisiva. Vol dir que si estàs dissenyant un wearable per Microsoft i has d'entendre com les dones interactuen amb la tecnologia, vol dir que has d'estar a les 4 del matí, quan aquesta dona es llevava i es posava a mirar els mails. I has d'estar allà al darrere entenent per què aquesta dona interactua amb la tecnologia a aquestes hores del matí. Vol dir que si estàs dissenyant alguna cosa de banca per millennials, has d'estar entenent els millennials, has d'estar allà amb ells. Vol dir que si estàs fent alguna cosa per famílies, has d'estar a casa de les famílies entrevistant-los. Just és un projecte al banc que vam començar abans de l'estiu i veieu aquí també fent entrevistes. O sigui, és tan banal com agafar el vídeo de l'entrevista, anar-te en el context de les persones i començar a parlar amb elles i entendre les motivacions que tenen. Fase de definició. Quan ja tens tota aquesta informació, què fas? Doncs la volques. Comences tota la informació que has absorbit anant al camp, parlant amb la gent, la comences a volcar i la poses en parets. I és el moment de compartir amb l'altra gent que ha participat en la investigació tot el que s'ha recollit en el camp. I veieu que les parets tenen una pinta així. Un cop ja tens totes les oportunitats, posar-les a la paret i comences a veure quins són els problemes o quins són els patrons que has vist entre els usuaris i comences a veure què vols descobrir. Quan ja tens definit aquell problema, perquè dins de la fase anterior hi ha diferents, primer volques tota la informació, després comences a veure patrons, després tries un problema sobre el que enfocar-te, t'has de posar a generar idees, és la fase de disseny. I té aquesta pinta que segur que heu participat en sessions d'aquest estil. Doncs aquí estàvem resolent un tema de personites, vam construir un journey, vam veure que aquí hi havia un punt de frustració molt important cap al final de les visites dels pacients i vam començar a generar idees per resoldre aquesta part del procés. Aquí, per exemple, amb el tema de la televisió, que us deia a Brasil, vam veure que un insight molt rellevant que vam treure és que l'experiència televisiva a Brasil és extremadament social, però tenen unes cases molt petites, com heu vist, llavors el que agafen la tele i la treuen a fora al carrer, per veure els partits de futbol o les telenovel·les tots junts.
Si algú ha mogut una tele plana alguna vegada, sabreu que no és fàcil, no? Llavors, això era un insight que vam descobrir, vam començar a generar idees de com podríem fer una televisió més fàcilment movible. Hi ha un tema d'una nansa, i un tema de la pantalla, que es pogués veure millor fora, etc. Quan ja tens aquella idea, el concepte guanyador sobre el que vols construir, a prototipar-ho. En lloc de passar un any desenvolupant i després llançar-ho, anem a construir alguna cosa petit que ens ajudi a veure si la proposta de valor que nosaltres pensem o tenim aquesta assumpció o suposició de que podria funcionar, anem a construir alguna cosa petit, anem a testejar, anem a aprendre els usuaris un altre cop, anem a construir alguna cosa millor, anem a testejar, és un procés iteratiu. I els prototips quina pinta tenen? Si són de dispositius físics poden tenir aquesta pinta, això és un prototip que hem generat de 10 euros, 10 euros de prototip, o sigui, no havíem desenvolupat, ni cap desenvolupador havia aplicat res de codi. Vam fer aquest prototip, vam testejar amb usuaris, vam aprendre, vam fer aquest altre prototip, vam testejar amb usuaris, vam aprendre, i finalment vam fer el prototip bo, el prototip final. Això ja era una elaboració i havíem millorat el coneixement que teníem dels usuaris. Quan tens un producte físic, per exemple això, que és un carret que vam dissenyar per la Ronald McDonald House, vam dissenyar un prototip 1 a 1 i ens en vam anar als hospitals a testejar com funcionava això. Però només en vam fer un, i en vam fer un perquè teníem un taller i per aquell projecte tenim una mica més de pressupost i vam poder fer un prototip bastant fidedigne del que acabaria sent el producte. Quan testeges productes digitals, per exemple, al Banc Sabadell fem molts productes digitals, doncs quina pinta tenen? Tu fas un prototip, una maqueta, aquí repeteixo, no hi ha hores de desenvolupador, és simplement unes pantalles i un cartó en pedra, i ho testeges amb usuaris. I això és, per exemple, una sessió de testing que faríem normalment. Aquí tindríem una persona testejant, a dalt teníem l'usuari i els observadors estan aquí prenent notes de quines pantalles funcionaven o quines no. Us poso un exemple molt ràpid d'un projecte que hem fet a Banc Sabadell, vaig a mirar, de temps em queda 3 minuts. Un exemple molt ràpid de projecte perquè veieu tot el procés en un projecte real. Teníem la hipòtesi aquí quin era el problema inicial. Com podem millorar la nostra oferta al comerç retail, als petits comerços que estan a peu de carrer. Doncs vam sortir, vam començar a fer entrevistes. Vam començar a fer entrevistes a la senyora que té la botiga de rentadores a Sabadell, a la senyora que té la botiga de mobles a no sé on. O sigui, tan banal com això, no us imagineu que són mega estudis. I érem nosaltres anant a fer les entrevistes. Vam detectar diferents insights, un dels quals era que no podíem prendre decisions informades sobre els seus clients. Més enllà de, ostres, Maria, ets tu que ets cada dia comprant el pa, no? Llavors vam pensar, ostres, entre molts insights que hem detectat, un era aquest. Vam dir, bueno, sembla interessant aquesta oportunitat, anem a focalitzar-nos. Vam generar moltes idees i una de les idees era una plataforma on a través de cada cop que nosaltres passem la targeta per un comerç, agreguem aquelles dades, les anonimitzem i els hi servim als comerços. No hi ha noms ni DNIs de ningú, simplement aquesta persona d'aquesta data es comporta així, abans ha anat a aquests llocs, després ha anat a aquest tipus de comerços. Vam generar moltes d'allò, vam generar un prototip. Vam generar aquest prototip i el vam testejar amb usuaris. Una de les coses que vam aprendre d'aquí, sense desenvolupar res, perquè això és simplement cartó en pedra, vam veure que la gent, quan fas una web o una cara maca d'algú, quan volen entrar a la web, cliquen a la cara maca en lloc d'entrar al botó. Si heu de dissenyar una web, no poseu una cara maca. Doncs vam millorar el producte. Vam millorar el producte, aquest acabava sent el producte final, vam llançar a 100 usuaris, vam llançar un pilot a 100 usuaris, i vam tornar a fer entrevistes. I què vam aprendre d'aquí? Que la gent, en lloc de consumir la informació des de la web, la consumia des de la newsletter. I tots els insights que vam treure de les entrevistes, un cop vam llançar, i un d'aquests insights, com us deia, era això, que la gent consumia la informació a la newsletter. Doncs això és un gran insight, perquè et dona per construir una millor newsletter i no fixar-te tant amb el producte, amb la web. Al final, doncs això és la newsletter, la vam acabar millorant, etc. I ara està al mercat. Ara totes les oficines de Banc Sabadell pots comprar aquest producte. Van passant 9 mesos, des de la primera entrevista fins que hem llançat el producte al mercat. I això és bastant únic en una organització tan gran. Cada vegada les organitzacions s'han de semblar més a les startups, perquè si no ens quedem endarrere. En conclusió, i acabo, queden exactament 2 segons. Feu el que feu en els vostres equips, intenteu passar menys temps planificant, que això històricament es fa bastant, sobretot a les grans organitzacions, una mica més de temps fent, i sobretot rateu-vos i rateu els vostres equips a tenir la mirada dels usuaris a través de tot el que dissenyeu.
Ja, moltes gràcies. Molt bé. Bé, a veure, jo avui us he preparat una història, sobretot per començar bé el dia, tenint en compte com vam acabar el merder que va haver ahir, i és una història d'amor. És una història entre dues persones, aquests seran els nostres personatges. Per un costat tenim a la Clara, la clienta, la Clara, i per l'altre costat tenim a l'Enric, l'empresari. D'acord? La Clara és com tots nosaltres, té els seus desitjos, té els seus sentiments, té les seves necessitats, té les seves creences, té un discurs, explica les coses que fa, però també hi ha moltes coses que no explica. I aquestes coses que no explica és el que la Maria deia, els insights. Moltes vegades, quan la primera fase, la fase d'investigació, és importantíssim entendre la realitat d'aquell client, la realitat de la persona, quin és el problema. I moltes vegades el problema no el sap el client, l'hem de descobrir nosaltres. La Clara el que vol és ser feliç, com tothom. Suposo que aquí hi ha algú que no vulgui ser feliç en aquesta vida, o com a mínim intentar viure la vida de la millor manera possible. I la Clara actua i es comporta sempre tenint com a objectiu final aquesta felicitat. D'acord? Compra coses per sentir-se millor, va a llocs o adquireix serveis també per sentir-se millor. I aquesta és la vida de la Clara. Per l'altre costat tenim l'Enric. L'Enric és el típic empresari molt capficat en la seva feina, el típic emprenedor que es mira molt al melic, que no li agrada sortir fora del mercat a veure què passa, perquè ell creu que ell té la veritat. I fins ara l'Enric li havia anat molt bé, perquè tenia una empresa que tirava, la competència estava lluny, però a poc ha anat veient que això va canviar. L'Enric com treballa? Doncs l'Enric treballa el que deia, té una idea, la desenvolupa, la llança al mercat i després encarrega al seu equip de màrqueting que busquin una història per poder vendre el seu producte. Fixeu-vos, primer, sense parlar amb ningú, ell idea, desenvolupa, prototipa, el que sigui, prototipa, depèn de com potser no, és el que deia la Maria de les startups, que moltes vegades llancem un producte al mercat perquè tenim una bona idea, però aquesta idea no significa que sigui rentable o no significa que solucioni un problema al mercat. I després inverteix molts diners en fer campanyes de comunicació per convèncer el teu client de comprar el producte que tu li estàs oferint. Què passa? Fins ara, la Clara i l'Enric s'entenien bé, la Clara li comprava els productes de l'Enric, però un bon dia apareix una tercera persona. Aquesta tercera persona és un emprenedor i és un emprenedor que té sensibilitat pel seu client final. I què passa? Doncs que la Clara s'enamora bojament d'aquest emprenedor i dels productes i serveis que li ofereix. I ara, fins aquí direu, molt bé, aquí aquesta t'està explicant aquí una història i hem vingut a parlar de design thinking, no? Què té a veure això amb el design thinking? Doncs el design thinking és el nostre superheroi en aquest cas. És el que farà que la Clara i l'Enric es tornin a enamorar. Un bon dia, l'Enric va a una conferència, podria ser aquesta perfectament, i allà li expliquen què és el design thinking. I allà aprèn que el design thinking és un procés creatiu per detectar els problemes dels teus clients i trobar oportunitats de millora, tant sigui en productes que ja tens, o serveis, o productes i serveis que no existeixen. També li expliquen que és clau observar, que deia la Maria, la fase d'investigació, observar, escoltar, preguntar, no donar res per suposat, i sobretot això que deia, estar atent al que la persona no et diu però que sí que fa. És a dir, que és clau posar el client al centre de totes les reflexions. També el design thinking ajuda a connectar aquestes necessitats del mercat amb els requeriments tècnics que ha de tenir el producte i l'estratègia empresarial que hi ha al darrere. El que no podem fer és desenvolupar un producte que compleix o que soluciona les necessitats del mercat però que tècnicament no és viable o que està fora de l'estratègia empresarial de l'empresa. És a dir, hem de trobar l'equilibri de tot plegat. També aprèn que és aplicable a qualsevol professió, no és una cosa de dissenyadors, o no és una cosa de, aquells com que són modernets, que es dediquen a posar pòstits a les parets, en aquells ja els va bé això, la meva empresa no és aplicable, no. És aplicable a qualsevol professió, a qualsevol camp. També allò que
el que dèiem també, el fet de testejar les idees, no s'hi va sortir al mercat i a veure què passa, no? Invertir i estrellar-te al mercat, el millor és que facis prototips i vegis què passa, no? Facis una prova pilot i vegis on podem millorar aquesta prova pilot, no? O aquesta iteració és clau. I finalment també aprèn que és molt important quan fas metodologies com el design thinking de comptar amb un equip multidisciplinar. És molt important que l'empresa treballi amb la gent de màrqueting, amb la gent d'I+D, amb la gent d'operacions, perquè és aquesta riquesa, aquests diferents punts de vista el que al final acabaran enriquint el producte final. I és més, si a sobre després podem implicar el client en aquestes fases d'ideació, molt millor, perquè així ja tindrem el punt de vista del mercat, el tindrem a dins de casa. Sí? Llavors aquí l'Enric, fa una catarsi, surt d'aquesta sala emocionadíssim i comença a canviar la manera de treballar. A partir de l'endemà arriba a l'empresa i pensa, ostres, anem a canviar la manera de treballar, anem a veure si això del design thinking ens serveix per tornar a recuperar la quota de mercat que teníem i poder fer la competència a l'amant de la Cristina, de la Clara. Llavors, el que fa és, doncs, anem a començar fent tots els nostres projectes, tots els nostres productes, anem a començar amb una fase d'investigació que ens permeti detectar on està el problema, quin és el problema a solucionar. Investigació significa fer entrevistes, observar, veure, estar amb el client allà on està el client, posar-nos a la seva pell. Després faríem tota la fase d'ideació, un prototip, i és important aquesta iteració del prototip i el testeig, és un camí d'anada i tornada. Difícilment encertarem a la primera el producte o el servei que hem de llançar, sinó que és molt important i és molt més barat testejar-lo abans de fer el llançament. I finalment faria el llançament. Què més aprèn l'Enric? L'Enric aprèn que actualment ja no podem vendre productes i serveis. És a dir, un producte o servei al final, entre una empresa i una altra, pot ser molt similar. El que canvia és l'experiència d'aquest producte i servei. Per l'usuari, pel client, el client està comprant un producte, sí, però un producte és un ecosistema també d'experiències. D'acord? El que no podem fer és vendre un producte fabulós i que després, quan la Clara tingui un problema perquè no li funcioni el producte, truqui un servei tècnic i no li respongui. És a dir, que no es tracta només de què passa, de llançar el producte i ja està, no, es tracta de donar-li aquesta continuïtat i fer que l'experiència de la Clara utilitzant el nostre producte sigui rodona i que la Clara ens torni a comprar i que la Clara recomani el nostre producte. Aquesta és la clau. L'Enric també és un apassionat dels detalls, perquè entén que és en els detalls on el client final veu que realment ens importa. Són coses molt emocionals, és veritat, i jo reivindico la part emocional de qualsevol producte. Penseu que hi ha estudis que diuen que la majoria de les decisions que prenem, les decisions de compra, són decisions motivades per les emocions, no tant per la lògica. I en els detalls és on estan implícites aquestes emocions. També aprèn l'Enric, que us en recordeu que l'Enric abans llançava el producte i demanava a l'equip de màrqueting que busqués una història per vendre el producte? Doncs ara l'Enric entén que ho ha de fer a l'inrevés. Ha d'entendre quina és la història del seu client final, quina és la història de la Clara, per què la Clara compraria aquell producte i a partir d'aquí vendre el producte. D'acord? És a dir, primer és la història i després és el producte, no és al revés. Sí? I una cosa importantíssima, moltes vegades estem obsessionats en mesurar les coses tangibles per veure si el producte és exitós o serà exitós o no. Però moltes vegades el que no és mesurable és el més valuós, és el que més importa de com el producte està percebut en el mercat. Sí? I amb això ja gairebé acabo. Al final l'Enric el que deu és que els negocis que avui inverteixin en entendre els seus clients són els negocis que triomfaran. I el design thinking és una gran eina per fer-ho. I aquí és el tema, és com el design thinking ha pogut ajudar a que la Clara i l'Enric
tornin a enamorar-se i el que és més, que la Clara realment se senti connectada emocionalment amb els productes de l'Enric, perquè això és la clau perquè realment la Clara sigui fidel, i no només fidel, sinó que recomani els productes de l'Enric. I aquí acabo amb una cita de la J.K. Rowling: cap història viu si no hi ha ningú que l'escolti, i diria que cap empresa sobreviu si no connecta emocionalment amb els seus clients. I fins aquí. Doncs molt bon dia a tothom, moltes gràcies per convidar-me. Després de les presentacions que han fet la Maria i l'Anna, ja podem parlar, perquè bàsicament ja han explicat en què es fonamenta el que us vull explicar avui, que és EduHack. EduHack és una de les iniciatives d'EmSchools, i abans de començar a explicar-vos en més detall EduHack, que havia de ser una iniciativa que es basa en el design thinking aplicada a la comunitat educativa, deixeu-me que us faci una mica de context de què és EmSchools, perquè també entengueu per què sorgeix aquesta iniciativa d'EduHack. EmSchools és una iniciativa públic-privada entre el Departament d'Ensenyament, la Generalitat de Catalunya, la GSMA i l'Ajuntament de Barcelona. L'objectiu és la transformació del paradigma educatiu, que es basa en bona part, el sistema està estructurat en base a paradigmes industrials, i el que pretenem és promoure, accelerar la transformació d'aquest paradigma d'acord amb unes competències digitals i unes habilitats que entenem que són importants que els alumnes adquireixin i desenvolupin tant per la seva vida com a ciutadans com a professionals. És a dir, quan em veia les presentacions, escoltava les presentacions de l'Anna i la Maria, bàsicament el que estem fent és preparar, o ens agrada pensar que el que estem fent és contribuir a preparar que els alumnes que ara estan a primària, secundària, cicles de formació superior i accedint a la universitat, amb iniciatives com EduHack, puguin entendre tot el que ara és tendència i ha vingut per quedar-se, que té a veure amb aquest pensament de disseny, amb el design thinking, amb el disseny centrat en l'usuari i demés. Aleshores, fa 2 anys enrere, nosaltres, amb el Departament d'Ensenyament, vam decidir crear EduHack, que bevia de diverses llavors, com una cosa que es fa a França, que fan hackathons pedagògics, d'acord? I nosaltres vam decidir, els hackathons tenia aquesta connotació de posar programadors amb usuaris i fer-los treballar per desenvolupar productes. El que ens interessava més era que EduHack fos una forma d'instal·lar un mindset, aquesta cultura i tot el que comporta el design thinking com un software que instal·léssim en la comunitat educativa i que es disseminés a les escoles, als centres, a les classes i demés. Aleshores, totes les fotos que acompanyen aquesta presentació estan extretes de la sessió inicial de la primera edició que vam fer d'EduHack, que vam fer el 2016. Això és la cúpula de les Arenes, on vam registrar-se, van participar unes 400 persones de perfils molt diferents que després us explicaré. EduHack respon a aquesta necessitat. El món està canviant, el món professional està canviant, el paradigma industrial ja no ens serveix i cal adaptar-se i fer evolucionar aquest paradigma i que tant els transmissors d'aquest coneixement, els docents, com els que el reben, els alumnes, tinguin una caixa d'eines i tinguin unes habilitats que siguin bones i útils per desenvolupar-se. Per què vam triar el design thinking? Bàsicament vam triar el design thinking com a base metodològica de l'EduHack perquè compleix tot un seguit de requisits que lliguen el que explicava la Maria i l'Anna. Crec que són soft skills que en diuen molt valuoses per desenvolupar-se en el món professional, com són el pensament crític, la capacitat creativa de tothom. Moltes vegades i a la comunitat educativa, en els docents ens passa, no, és que jo no... Necessitem un creatiu, que vingui el de dibuix, que vingui el de
tothom, en qualsevol de les seves experiències i allà on estigui, en el nostre cas, en qualsevol matèria curricular, té la capacitat creativa i no és allò que jo m'espero que algú pensi, faci un dibuix i allò ja escriu. Llavors, volíem utilitzar aquest enfoc del design thinking que el que fa és fer que tothom extregui la seva potencialitat creativa, també la forma col·laborativa de dissenyar, de que diferents perspectives d'un equip aporten un coneixement, una experiència que sumen en el projecte, sobretot també en aquestes fases prèvies d'observació, d'empatia, de centrar-se en l'usuari, en el nostre cas final, en el nostre cas l'estudiant, i també crec que el design thinking té una cosa interessant, que és optimista, és a dir, abans la Maria mencionava IDEO, com aquestes consultores, pares i mares de design thinking, ells utilitzen com un mantra a l'hora de formular problemes i reptes, o utilitzen un mantra que és how might we, com nosaltres podríem, el how vol dir, el how com, és a dir, quina solució podem trobar, might és, de forma optimista, és com ho trobarem i el we és nosaltres. La combinació d'aquests aspectes em sembla molt important. Més enllà de les tècniques concretes que es poden fer utilitzant cadascuna de les fases que descrivíem, nosaltres també, en el Golf de Sabadell, tenim 4 fases, també per anar condensant-ho. Aleshores, i també té un punt important relacionat amb el món educatiu, que és el que nosaltres treballem, és el fet que és experimental. És a dir, generalment la nostra aproximació, aquesta combinació, aquesta col·laboració público-privada que tenim, la nostra des de la GSMA, que d'alguna manera representem l'Associació Mundial d'Operadors Mòbils, del món privat, del món de la tendència de la innovació, amb el món educatiu, que és un món on hi ha molta innovació, on hi ha un activisme impressionant, però també hi ha unes estructures molt rígides, uns marcs, unes infraestructures i demés, que a vegades serveixen com a dir no fem res perquè no tenim les condicions adequades. El design thinking el que pretén també és superar totes aquestes obstacles i ser optimistes en trobar una solució que s'adeqüi al context en el que podem treballar. Nosaltres també creiem molt en el tema de la innovació oberta. Ja d'entrada, M-Schools ja és una col·laboració públic-privada, però al mateix temps entenem que en EduHack el que fem, el que ens interessa, és que aquesta transformació sigui oberta a diferents perfils, a diferents perspectives, a diferents actors que tenen una afectació directa o indirecta en l'educació. És a dir, a l'EduHack hi col·laboren universitats de tot Catalunya, hi col·labora el Departament d'Ensenyament, hi col·laboren empreses, hi col·laboren professionals de la indústria, dissenyadors, professionals més tècnics i de més, i sobretot docents, equips directius de centres educatius i també futurs docents. També ens interessa anar anticipant que els que han de transmetre una cultura de disseny a l'educació ja la comencin a adquirir a la universitat quan s'estan formant per ser docents. Ara estem preparant la segona edició de l'EduHack. La primera edició vam reunir 400 persones amb la idea, vam crear uns prototips. La idea és que convertir els participants d'EduHack, els docents, els professors d'EduHack, en dissenyadors d'experiències d'aprenentatge. Això és com una mica d'això, però realment aquest és el canvi que volem introduir en la manera de fer de molts dels docents i dels centres educatius, que entenguin que el fet d'agafar un llibre de text i anar explicant la lliçó una darrere l'altra i més, en aquest món, en aquest context en el que vivim, potser no és suficient. I aleshores el que pretén EduHack és donar-los aquestes eines
donar-los aquest framework, aquest mapa, perquè sàpiguen i que entenguin que sortiran de la seva zona de confort i es trobaran al principi garbuixos, però que al final arribaran a un punt on trobaran que els estudiants estan més motivats, en què els estudiants aprenen i a banda d'aprendre coses concretes sobre el currículum, aprendran unes habilitats que els serviran per tota la resta de la seva vida. En aquesta ocasió, a la segona edició, fem un salt qualitatiu i quantitatiu. Llancem simultàniament una sessió el 18 de novembre, una sessió inicial, a 4 ciutats de Catalunya al mateix temps. Ja hi ha una preinscripció d'unes 700 participants, sobretot docents, futurs docents, investigadors de grups de recerca de la universitat, professionals de la indústria, i faran una sessió que començaran i estaran treballant durant tot el curs escolar seguint aquest framework. El procés té dues parts. La creació d'aquesta sessió inicial on es creen els equips de treball multidisciplinars, híbrids, gent de primària amb gent de secundària, gent de matemàtiques amb gent de tecnologia, algun expert de la indústria, algun alumne de magisteri, crear aquests equips de treball multidisciplinars amb diferents backgrounds i demés, i posar-los a treballar utilitzant com a suport una plataforma online on hi ha tot el procés de design thinking, perquè una cosa que creiem que és important és que aquest procés estigui pautat, tot i que han d'entendre que han de gestionar aquesta mena de caos o de moments on és difícil saber que trobaràs una solució. Els donem el suport també de mentors, de facilitadors, de gent experta en design thinking, de gent experta en tecnologia, perquè una de les raons que també fem és que totes aquestes experiències d'aprenentatge que dissenyen, ja sigui a nivell de classe, a nivell de centre, de projecte de centre educatiu o de comunitats més àmplies, ens interessa que incorporin recursos digitals. Creiem que les competències digitals són importants en aquest marc. La idea després és que desenvolupin aquests prototips i els testegin en contextos reals. Això vol dir que tots aquests equips de disseny multidisciplinars vagin fent tots aquests passos que abans descrivien la Maria i l'Anna fins a arribar a un prototip i aquests prototips es testegin a centres educatius de tot Catalunya, de manera que hi participin tant els propis docents dissenyadors com centres i docents que no hagin participat en el disseny però que ens ajudin a validar aquells prototips. I després, per l'última part, també volem que quedi molt clar en la comunitat educativa que els reptes de disseny, els punts de partida d'aquest procés de disseny dels equips, no volíem que es centressin en tecnologies, perquè el que volem és ser molt inclusius, que qualsevol docent de qualsevol matèria, de qualsevol perfil, edat, condició, pugui i entengui que pot utilitzar el design thinking per aplicar-lo i adaptar-lo al seu context. Aleshores, no volem partir de reptes de disseny com introduir la robòtica, com introduir la impressió 3D o les aplicacions mòbils a l'aula, sinó volem començar per uns punts de partida que estiguin basats en els objectius de desenvolupament sostenible del mil·lenni de les Nacions Unides, perquè també la GSMA també està compromesa, com moltes empreses. Aleshores, ens interessa també relacionar aquests dissenys d'experiències d'aprenentatge també en el món real, perquè també és una de les vocacions de M-Schools, és a dir, transcendir l'aprenentatge a partir de llibres de text, coses que es queden a la taula, les abstractes, sinó relacionar el coneixement, l'aprenentatge i l'ensenyament amb l'entorn. D'acord? Crec que també és important lligar després en preparar tots aquests alumnes per una vida professional i una vida com a ciutadans en plenitud. I per acabar, aquesta és la foto de com va acabar la primera edició de l'EduHack, després de 10 hores de co-creació i de design thinking intens. Per nosaltres era com una mena de pilot, de veure si
design thinking i món educatiu tenien sentit, i la resposta va ser que la satisfacció, l'energia, l'excitació entre tots els participants després de 10 hores de treball intens va ser molt positiva, i això és el que ens ha consolidat amb la idea en el Departament d'Ensenyament de seguir avançant i aprofundint en com introduir el design thinking a l'educació.